Benvinguts una setmana més al Parlem de tu. Acabem de passar ja els carnavals d'Olot i volem tancar un cicle d'entrevistes que hem començat i que avui doncs, arriba a la seva fi sobre persones que estan molt vinculades al carnaval d'Olot, al carnaval de la Garrotxa. I avui volem parlar d'una persona molt especial per la colla La Carnavalesca d'Olot i Castellfollit de la Roca, una colla que, com els Macos i com els Emmascarats, també fa anys, però quin aniversari, 30 anys d'història. I a més ha fet un gran paper, ja ho han pogut veure a les diferents notícies, en els carnavals de la Garrotxa. Doncs avui tenim el plaer d'haver convidat aquí al Parlem de tu a una persona molt estimada, li diuen l'avi a La Carnavalesca, és en Lluís Soler. Benvingut. Per què li diuen l'avi? Perquè primera que hi tenia nets pel mig. Però després el ser més gran de la colla, l'avi, i aquí hasta les altres colles que hi han allà on fem les carrosses, també la majoria en diuen l'avi. Ja el coneixen com l'avi. Li puc demanar l'edat? Quina edat té? 93. 93 anys? Sí. Ja hi firmaríem. Si arribo que l'1 de setembre faré 94. Dimecres de la setmana passada li van fer un homenatge, però no la carnavalesca, sinó la ciutat. L'Ajuntament d'Olot, aquí es va acollir aquest homenatge. Em penso que no se l'esperava. Com va quedar que quan ho va saber? Sí, hasta vaig fer un... Em vaig emocionar tant que, com aquell que diu, em van venir les llàgrimes als ulls. Com? De tan emocionat que estava. Com el van enganyar per anar fins a l'Ajuntament? Ah, no, bueno, allò que contaven que es tractava d'alguna cosa més de la carnavalesca. I com vaig sent allà, van fer un homenatge a mi. Diu que es va emocionar, li va agradar aquest homenatge? Molt. Una cosa molt ben feta. No. El que sempre, des del primer moment, comptant que jo no m'ho mereixo tanta cosa. Jo simplement he treballat i ajudat a fer el que he pogut, però no. Set un mes de la colla. Un mes de la colla, però ara ho veurem durant el programa perquè ha estirat molt d'aquesta colla i ha treballat molt per aquesta colla i segurament, no sé, també li devia caure com a sorpresa el nom que tindrà la carnavalesca a partir d'ara, que a més d'Olot i Castellfollit de la Roca serà dels carrossaires Lluís Soler. Sí, sí. En fi. Ho ha d'acceptar, no?, el reconeixement. Sí, però com que... Perdó. Com que ja quan... Com em vaig fer... per les festes d'Altura... a l'Ajuntament... Sí. Vaig fer pregó... Exacte. En companyia d'un noiet, del més jove de la colla... Doncs ja... Per mi era molt important els carrossaires en general, que ja els hi deia que el que no ho conegui, que ho provi, que els hi agradaran. Que els agradarà molt participar-hi. L'acabem de veure signant el llibre d'honor. Això és tot un privilegi a la ciutat, el llibre de l'Ajuntament d'Olot. Una cosa que no ho podia ni somiar. No. Recorda que hi va posar? O més o menys? Que estava molt, molt content. I
poca cosa més, no? I encara perquè em van ajudar, però estava tan nerviós que... Quin any va néixer i a on? Vaig néixer l'any 29, o l'1 de setembre, a Batet de la Serra, a la casa Pairal d'en Solà de Morales. I quins són els llocs importants de la seva infància? Bueno, als 5 mesos vaig tornar aquí a Olot, Sí, vaig estar 30 anys en el carrer del pont, que en deia més el carrer del pont que el de Sant Cristòfor. Doncs on vaig viure molt bé, perquè tenia per la família del meu pare, tots els cosins estàvem allà amb 200 metres, vivíem tots els cosins. Es va posar a treballar molt jove, 14 anys. Llavors era la norma? Sí, llavors era la norma, però molta gent ja començava fins als 12 i això. Eren anys de la postguerra que no hi havia... No hi havia límits ni res. Vostè ha fet de banista. Per què es va introduir en aquest ofici? La veritat és que vaig sortir de casa per anar a trobar feina. I com aquell que diu, allà on hi havia una porta on podia... trobar feina i entrava. I vaig entrar en el mateix carrer que vivia, carrer de Sant Cristòfol. Sant Cristòfol, que llavors hi havia en Rius, que estava fent un treball a la fusteria d'un seu company. I vaig dir, a veure si necessitaven un aprenent, i em van dir que sí, que ja podia començar. I vaig estar-hi 2 anys. I 2 anys allà, i després amb una altra empresa fins a la jubilació. Ja vaig anar amb els germans Vives, que eren valencians, i l'assumpte de moble el coneixien molt bé, i que val a dir que, a més, tenien ganes d'ensenyar-te, Vaig tenir sort, Hi havia un ambient molt maco, Ells no varen fer un duro, però jo em varen tractar molt bé. Sí. Què és l'encàrrec més especial que ha hagut de fer? En té molts, Això, en marqueteria vaig haver de fer un treball força important, per la quantitat del projecte de les diferents classes de fusta, que n'hi havia 7 classes, que val a dir que era molt costós de fer, perquè trencaves molt fàcilment les serres i això. Però bé, jo me'n vaig sortir. De què es tractava, amb tantes fustes diferents? Un joc de menjador. Un joc de menjador. Sí. Sí. Ha tingut 2 fills? Sí. Un de sastre per l'espectacle. Sí. Moltes de les seves feines, que és en Carles Soler. Sí. I un altre, camioner i gruista.
Sembla que, i amb la seva professió, tot li ha portat a fer carrosses, no? Ah, bueno. Podria ser. Sí. De carnaval. Com que en Carles, diem, el món de l'espectacle l'ha tingut, jo penso que dintre el cor, eh? I sempre allò, mira, de cara, ja molt jovenet, amb les criatures, I llavors ja va venir de, cuita, hauríem de fer això, hauríem de fer allò, i sempre comptava amb el pare, i el pare content de d'ajudar el fill. Vostè ja li va tocar, doncs, quan estava jubilat, aquest encàrrec d'iniciar d'alguna manera o a començar a ajudar amb la carnavalesca? Ja estava jubilat, llavors? Sí, però vull dir que, si no ho recordo ben bé, a veure si em varen fer alguna cosa antes de jubilar-me. Però que eren puc comptar amb mi igualment. Clar. Vostè sí que va poder començar a ajudar, això, quan estava plenament retirat. Quan va començar a fer carrosses, ja sabia tots els secrets per poder fer carrosses com a ebenista que era, o va haver d'aprendre moltes coses, també? També van haver d'aprendre algunes coses. Que el que jo sempre dic, que treballant s'aprèn a treballar. És una bona dita. Doncs, no, una de les coses que als principis a vegades fallàvem una mica era amb les dimensions, proporcionades. Que fossin proporcionades i que a la vista agradessin. Quan és època de posar-se a muntar una carrossa, amb quanta assiduïtat visita aquest local que explicava vostè abans, que on es troben altres colles? De fet, un any hem començat més aviat, l'altre any més tard, perquè també moltes vegades hauríem de començar més aviat. Però per bé, la cosa s'ha estirat una mica i hem començat més tard. I l'única cosa que passa és que treballes molt bé, tot va molt bé, però quan els dies s'acosten al final, llavors pateixes. Sempre s'ha d'acabar corrent, no? La majoria. I dic, i a la setmana quantes vegades hi va? Diàriament? Quan hi són pel tros? Ah, sí, i segons el treball, hi vaig al dematí i a la tarda. Si la cosa no pressa tant, i al dematí a l'hort i a la tarda a fer. A l'hort, també cuida de l'hort. Sí, bueno, és una de les meves aficions, quasi bé de criatura. On el té, a casa o té a un hort urbà? A casa mateix, sí. Sí, sí. I pren allà també paciència i molta feina. Escolti, diuen que el millor per no envellir és que, doncs, com qualsevol màquina, podríem dir, el cos també es mogui assíduament. Creu que feines com la de l'hort o la de carrossaire, la carnavalesca, ajuden a mantenir-se en forma? Jo crec que sí. Jo inclús, poder, no em toca fer-ho, però quan un em diu, cuita, m'he jubilat, dic, no t'aturis, que a mi m'ha anat molt bé de no aturar-me. I, bueno, vull dir que ho recomanaria a tothom
tothom, si té salut, que no pari. Quanta gent l'ajuda a fer la carrossa? Té ajuda de carrossaires, com vostè? Amb els anys hem tingut puges i baixes. Alguna vegada hem fet molta gent, altres vegades, perquè també amb els anys que portem hi ha hagut gent de dintre de la colla que han volgut formar una colla pel seu compte. I llavors, clar, els que ja t'ajudaven han marxat i han de venir de nou, però vaja, ens n'hem anat sortint. I els que han tingut que l'han ajudat perquè aprenguin l'estructura i els detalls, quin és el major consell que els dona? És una mica de mal fer, perquè hi ha vegades... Jo poder soc una mica detallista i en canvi venen gent que no hi veuen la necessitat de deixar-ho una miqueta bé, perquè al final quedi molt vistós. Vull dir, amb els anys hem tingut de tot. De tot, no? He tingut ajudants molt bons, inclús un... Perdó. Havia fet de fuster i aquell ja només, com aquell que diu, quan arribava hauríem de fer això o allò i ja... Anava sol. Anava sol. Hi havia una senyora, em penso, m'han comentat que li ha dit que dins d'allà al local hi porta una mica la concòrdia, vostè, no? Sí. Sí, sí, em va dir això. Diu, gràcies a tu hi ha bona avinència entre tots. Jo no he fet res de més, simplement, bueno, el que deia ella, diu, si falta una eina, ja la hi deixes. Si has de donar una opinió, també li dones. Això és el que em va dir ella. Aquest any han fet un escorpí. Sí. Quin era el repte de tot plegat? El repte més important de l'estructura, diguéssim. Cada any hi ha una dificultat afegida, no? Depèn del que es proposa i el que no, no? Sí, però és que tenim un relleu molt maco. Un jove d'uns... no arriba uns 20 anys, em penso, que no ho sé exactament, però, i com aquell que diu, viu per aquest món. I a més, és traçut en fer les coses. I se serveix també de l'ordinador. Vull dir que té una sèrie d'avantatges que jo no les havia ni somiat, eh? I aquest any s'ha fet això. No hem partit d'un dibuix fet amb un cartró o terra, com havíem fet, sinó que per mitjà de l'ordinador teníem les mides de tot el que anàvem a fer. Clar, aquest jove que diu vostè és l'Eric Turón, que sí. Ja l'hem conegut aquests últims anys, que ja amb això ja tenen el relleu assegurat, almenys amb el disseny de la carrossa. L'hem vist en imatges també pintant-la aquest any. Sí. Miri que n'han tingut de reptes en aquests 30 anys. No sé si ha participat en tots els 30 anys de la carnavalesca, però quina ha estat la carrossa més difícil de fer, segons vostè? La que vam fer per el meu net, que té 25 anys ara,
com va fer als 18, va voler fer un vaixell, però va voler que en un moment donat quedés partit per la meitat, que les... que els rems se moguessin. I el bar, no recordo la llargada que feia, però Déu-n'hi-do, i el vàrem fer molt metàl·licament, però llavors ho vàrem recobrir de fusta, o sigui, de la fullola que posàvem amb els mobles, que és de 9 dècimes, no arriba a 1 mil·límetre, doncs la vàrem anar enganxant a tot voltant, que val a dir que va quedar com si fos fet de fusta. I això va ser difícil, eh? I Déu-n'hi-do el que ens va costar. Entre el moviment que se li volia donar, se li va donar, i el llarg que era i tot plegat, però bueno, ens en vam sortir. Miri si han fet bé les coses, que han creat escola, això que deia, no? De la seva colla n'han sortit altres que s'han volgut parar per ells mateixos i aconseguir aquests premis que ara no tenen rival a la Costa Brava. Va començar el Carnaval d'Olot fixant-se en la Costa Brava i ara és la Costa Brava potser qui s'ha de fixar en com fan les estructures. Això és mèrit seu, també, no? Com a carrossaire. Bueno, conto que alguna cosa van aprendre. Està clar que la carnavalesca, tota ella, l'estima a vostè com un avi, com s'estima un avi, que fins i tot és un amor incondicional. L'avi té un avantatge respecte al pare, que és que no té tots els problemes de l'educació, no?, amb el fill directe, i llavors és un amor incondicional. Vostè també estima la carnavalesca i els seus membres com si fos un net o un fill? Sí, de fet, és... també és no és meva, perquè pràcticament és del meu fill, però en el fons és meva. Vull dir que me la faig meva. Se la sent pròpia, no? Sí. Se la sent molt familiar. Quan tenim un premi, vull dir que el sento que dintre. I veig que s'emociona també, perquè li fa emocionar. Escolti, m'ha arribat al final del programa, ha estat un plaer, però jo sempre faig unes preguntes per acabar i per conèixer més també la seva relació amb la Garrotxa i amb les persones que l'envolten, que és amb qui s'enduria o li vindria de gust anar-se'n de passeig per la Garrotxa. Sí, bueno, els fills i els nets són els que, bueno, a part de la companya... La seva senyora, que està aquí al plató també veient l'entrevista. 58. Doncs, però els fills i els nets són els que tenen el cor robat. I on els portaria? A redescobrir què? I a descobrir per ells? No ho sé. Perquè passa que no sóc massa amic de córrer al món. Estic tan bé a casa que no trobo la necessitat. Quan hi soc, disfruto, m'agrada. Però allò de dir, iries cap aquí o iries cap allà, no. Ni dins de la Garrotxa,
algun passeig encara de curt, diguéssim, que faci, pugui fer des de l'hort. La Font de la Salut, quan era criatura, agafàvem el sopar i ens el anàvem a menjar en la Font de la Salut. Ah. I llavors els pares em baixaven una mà cada un i feia sal, sal. Era una cosa que m'ha quedat. Gravada, i que seria molt maco això, fer-ho amb els nets, ara, i sí, passar-hi estones. Això es pot fer, ho pot fer quan vulgui. I escolti, ens ha demanat que per acabar el programa hi posem un vals de Viena, els típics. Molt bé. El començarem a sentir i li vull demanar per què li agraden tant els valsos. Ah, perquè del valsos he ballat molt, però el vals és el que més m'agrada. Inclús hi havia balladores que ens venien molt a ballant el vals i ja no ens el prometíem ni en parlàvem. Quan s'acabava, perquè sempre era l'últim, tango i vals. Uh-huh. Era lo del temps. Doncs ja no, ja ens posàvem a ballar el vals. Uh-huh. Com si fos una regla. Per tant, una obligació quasi bé. Un bon ballador, eh? És vostè? Pot ser carrossaire i comparsa, també. Bueno, això de bon ballador m'ha agradat, ho he fet amb ganes. Molt bé, doncs amb aquest record i el so d'aquests valsos ens acomiadem per avui. Ha estat un plaer parlar de vostè en aquest espai d'Olot Televisió. Lluís Soler, moltes gràcies. Sí, però no. Jo, com vaig dient, no m'ho mereixo, i encara no he fet res que no pugui fer qualsevol altra persona. Doncs la humilitat també és un do de les persones, però pot comptar que sí, és molt important i ha estat molt important el que ha fet vostè per molta gent. I per això ara li han volgut reconèixer i avui també doncs, ens ha agradat i els espectadors també els hi deu haver encantat escoltar-lo. Per tant, moltes gràcies, Lluís Soler. I ens acomiadem fins la setmana que ve. Ja no parlarem de cap tema relacionat amb el Carnaval, segurament, però seguirem parlant amb persones com el Lluís Soler que viuen i senten la Garrotxa. Els esperem. Fins la setmana que ve. Adéu-siau.